any. Competició infantil que començarà a les 5. Aneu-vos apuntant. Categoria noi, categoria noia. Un per temps i una sorteig. Podrà ruixar amb nosaltres el correaire infantil, que es farà divendres que ve. Els adults, que s'apuntin també. Podran ruixar amb nosaltres els guanyadors, tant nois com noies, al correaigua de divendres i al correaigua de dissabte. Obertes les inscripcions, apunteu-vos-la. 3, 2, 1, temps, endavant, va! Convidem els pares i mares que vulguin ruixar amb nosaltres a Torres, que vulguin fer com els seus fills, gaudir d'una estona ben mullada, ben fresca. Vinga, Marc, va, que falten cascos, Marc. Però sols vosaltres dos. La pilota. Però sols, segur. Com es diu el teu company? Com es diu el teu company? Marc! Tu faràs sol també? Va, Max! Poca aigua. Sí, a veure, 3, 2, 1, temps! Ara, 3, 2, 1. No vas que te l'has saltat de temps? Vinga! Poseu-vos a tenir un casc, poseu-vos a puesto, amb el casc. Tu t'espires, que no es porta un casc per tu. Candidata per l'any vinent. Nom. La Maria l'any vinent competirà al crono. Ho sabeu? I la teva companya com es diu? Espera, a veure si m'arriba el cau. A veure, candidata per l'any vinent. Nom. Evidentment, aquestes dues noies, mireu què porten aquí darrere. Amb una altra patupeta perquè vegi petrol, petrol per l'any que ve. Vale? Ara quan tinguem un cas groc, taronja, poseu-se ja, poseu-se. Tenen dos cascos. Ara es porten els cascos. Noia, fa fred, Aquests caps taronges estan abans de tot, sisplau, que vinguin, que ja tenim gent a punt. Dos més, a veure. Puja cap allà, posa't allà darrere.